Què, Josep Maria? Hola, bona tarda. Hola, senyor Mainat, com va això? Bé. Estaves aquí escoltant en Julen atentament. Sí, m'ha agradat molt, a més a més. A més, tu també ets músic, no? Et consideres músic encara? Sí, sóc músic. Ets músic, eh? Sí. Però avui no parlem de música. Avui no parlarem de música. Jo tinc tota la carrera de música del conservatori, a part de la meva experiència musical, diguéssim. Sí, soc músic per dues bandes. Fortíssim, eh? Que sí? Sabries imitar també aquestes veus nasals? No soc un bon imitador, però jo tinc la meva una mica nasal, ja, Una mica també, tu, eh? Sí que és veritat, també ets una mica nasal. Avui parlem de ciència, com sempre, com cada dia que ens visita en Josep Maria Mainat. Fa pocs dies teníem la notícia que la Terra ja hem assolit la xifra de 8.000 milions d'habitants. I tu avui ens vols parlar d'aquesta qüestió perquè ja han sortit veus dient que seguirem creixent i que qüestionar-se, és inevitable qüestionar-se si serà viable poder generar recursos bàsics com, per exemple, aliments per tothom. Tu normalment tens una visió, jo diria, força optimista de les coses. Sí. També ho ets davant d'aquestes xifres de 8.000 milions? Sí. Val! Oh, Semblava que m'ho rumiava. quin espant, eh? Sí, soc totalment optimista. Molt bé. Perquè, veuràs, el cas és que passar gana, fins fa ben poc, ha sigut la norma habitual de la nostra espècie. No al començament de tot, Quan anàvem per allà recollint i caçant, diguéssim, no en passaven gaire de gana. Passaven ensurts, això sí, perquè ens trobàvem un mamut de sobte, coses així. Però no passaven gana. Sempre podien recollir uns quants fruits, caçar el que podien caçar, el que poguessin. Mica en mica van aprendre a caçar, també, i es van organitzar i caçaven ja bitxos més grossos. I quan se'ls acabava el menjar o la cosa en un lloc, se n'anaven a un altre sense cap problema. Una mica arrasàvem amb el que hi havia. Sí, però la solució posterior, la situació posterior va ser molt pitjor. Quan van decidir que el que tocava era establir-se en un lloc i conrear la terra, i va arribar la revolució agrícola, va començar a venir la gana. Perquè un cop... Clar, pensa en el següent. Les collites fallides no són mai estranyes. Però, esclar, si tu, el teu menjar de tot l'any es basa en que facis una bona collita, quan una collita és fallida, per la raó que sigui, per una sequera, val? Doncs gana, però molta gana. Tot un hivern sense saber què menjar. Esclar, això, la humanitat va ser totalment desgraciada durant molts segles per culpa d'això. Aleshores, no teníem maquinària. No podíem emmagatzemar en fred. No teníem neveres encara. No, ni res semblant. No tenien sistemes de reg, encara. Ni adobs artificials. Encara només podien fer servir els fems, diguéssim, que són limitats. Pobres cavalls, no poc els pots fer. Clar, menja més, no li pots donar laxant. No. I això, esclar, una collita fallida comportava inexorablement una epidèmia de fam. Hi ha en part d'un llibre que ho explica, el llegiré, que és molt trist, A veure. Treu aquesta música alegre perquè ara ve una música trista. Això és música alegre, segons tu? Carai, tu. Ara música dramàtica. Posa una música trist. Aquesta una mica millor, més Stranger Things. Aquest pàrraf està tret d'un llibre on t'explica com era la situació fa 200 anys. D'acord. Diu, joves i vells, demacrats i pàl·lids, anaven de granja en granja com morts en vida, demanant alguna cosa per retardar la seva mort per fam. El bestiar, completament demacrat, el tenien penjat del sostre perquè els animals no podien sostenir-se en les seves pròpies potes. I la llet que produïen sovint sortia barrejada amb sang. Clar, aquest era el panorama. Per tant, quan diem que la societat anirà molt malament perquè som molta més gent, aquí érem molta menys gent. I anava molt malament. Una collita fallida significava una gran mortaldat. Una gran mortaldat. I això fins quan va durar? Fa només 200 anys, a començaments del segle XIX, gairebé el 90% de la humanitat vivia en una situació d'extrema pobresa. I com es defineix l'extrema pobresa? Ha estat definida per les Nacions Unides. L'extrema pobresa, literàriament, és una condició caracteritzada per la privació severa de les necessitats humanes bàsiques, incloent-hi aliments, aigua potable, sanejament, salut, habitatge, educació i informació. Però en termes pràctics, econòmicament parlant, es diu la pobresa extrema amb uns ingressos per sota del llindar de $2 diaris per persona, o 2 euros, és el mateix. O sigui, amb 2 euros diaris per persona, res d'aquestes coses aquí dalt es pot assolir. Ni tan sols tenen diners per comprar-se unes sandàlies. 2 euros diaris, uau. Això és doncs, fins fa 200 anys, o sigui, a començaments del segle XIX, el 90% de la població estava en aquest llindar. I aquell llindar, a més a més, implicava moltes més coses. Implicava no educar-se, ser analfabets, o sigui, l'alfabetització
en aquesta època també era del 90%. No l'alfabetització. La no alfabetització, Sí. L'analfabetisme. L'analfabetisme, això. I quan una persona és analfabeta no té accés a educar-se, a millorar, a que la següent generació sigui millor. Per tant, fins fa 200 anys la cosa estava així. Aleshores, davant d'aquest panorama, i ara presentaré un personatge que és molt interessant, alguns pensadors de l'època van suposar que sempre seria així. Vull dir, és el normal, sempre serà així, el 90% al llindar de la pobresa, Al segle XVIII, doncs, al finals del segle XVIII, començaments del XIX, hi havia un senyor que era el reverend Thomas Robert Malthus. Compte amb el Malthus, que va fer molt mal. Quedeu-vos amb el nom de Malthus. Malthus. Ell va concloure que el nombre d'éssers humans sempre, i recalco sempre, superaria la quantitat de menjar disponible. Ell va veure, i va analitzar-ho bé, va veure que la població es anava duplicant cada cert temps, per tant passava a un ritme exponencial de 2 a 4, de 4 a 8, de 8 a 16, però els aliments, la producció agrícola, augmentava molt més lentament, augmentava linealment com a molt, val? De 2 a 3, a 3 a 4, val? Total, que l'any 1779, a finals del segle XVIII, Malthus va dir, la humanitat sempre patirà fam. Per aquesta ràtio, i es va quedar tan ample. Bé, esclar, Malthus va arribar a aquesta conclusió analitzant amb precisió la situació de la humanitat. Però va subestimar la capacitat de l'ésser humà d'innovar, de resoldre problemes, de canviar el sistema si li dona l'oportunitat de fer-ho. I quan la gent em diu, tu com creus que se solucionarà la cosa climàtica aquesta? Jo dic, no ho sé, però la humanitat sempre ha sigut trobar la solució. O palmarem tots alhora? No. O trobarem la solució? No, trobarem la solució. Però no sé com. Jo amb això sóc bastant reticent, Doncs no. No, m'agrada que la ciència em porti la contrària. Està bé. Et dic com va funcionar. Per favor. Els agricultors van començar a tenir alguns certs drets, ¿vale? Els nobles els van deixar que siguessin propietaris de la terra, els hi pagaven el menjar a la collita una mica millor i tal, i a mesura que van obtenir drets de propietat, van tenir un incentiu per produir més, que no el tenien. A mesura que van menjar més, van poder treballar més hores, perquè un dels problemes que hi havia en aquella època és que menjaven tan poc que quan deien tenien una jornada laboral molt agradable, que només treballaven 4 hores, és que no podien treballar. No podien físicament, no? No podien, i alguns no podien ni una hora. I els nens, evidentment, el seu cervell no es desenvolupava adequadament. Val? A mesura que això va passant, és com una bola de neu. Tot millora. Vale? A mesura que es van obrir també les fronteres, el comerç internacional, doncs les regions van començar internacional i també interregional, diguéssim. Les regions van començar a intercanviar aliments i llavors hi van especialitzar-se en fer la producció més adequada al seu sòl i a les seves habilitats i al seu clima i tal. I paral·lelament la tecnologia agrícola va millorar. O sigui, les màquines per cultivar la terra i per fertilitzar-la van això. I el resultat de tot plegat és que la població, sí, tenia raó el Malthus, va créixer ràpidament. Però l'oferta d'aliments va créixer encara més ràpidament. Per tant, Malthus la vas pifiar, no vas encertar res. Sí, Malthus, sí. Deu estar removent a la tomba, però sí, Malthus la vas pifiar. Una de les armes més poderoses contra el flagell de la fam va ser l'adob artificial. L'adob artificial. Ara parlarem una mica d'això. Com hem dit abans, el nitrogen ajuda a fer créixer les plantes, ¿vale? I els pagesos sempre l'havien tret dels fems. Però no n'hi havia prou. Després els agricultors del món van utilitzar el nitrat de Xile, que en deien. Que és que resulta que a la costa de Xile durant segles s'han acumulat excrements d'ocells que els exportaven, el nitrat de Xile. Ah, sí, exportaven femtes d'ocells. Sí. Però no n'hi havia prou de disponible. On es podia aconseguir més nitrogen? No ho sé, l'atmosfera. Sí, l'atmosfera ja sé. No sé. Però, esclar, l'atmosfera no el pots tirar, les plantes, l'hidrogen de l'atmosfera. Fins que va arribar una altra persona de la que parlaré, importantíssima a la història de la humanitat, i que no se'n parla gaire ni se sap. El Fritz Haber. Fritz Haber, quedeu-vos amb aquest nom, Fritz Haber. El Malthus a la banda dels dolents. Fritz Haber... És dels bons. Dels bons. Val. El Fritz Haber va resoldre el problema i va aconseguir produir amoníac a partir de l'hidrogen i el nitrogen atmosfèrics. I això va fer que els fertilitzants artificials fossin barats, abundants, i aviat es van utilitzar a tot el món. Hi ha un llibre d'un senyor que es diu Vaclav Smil, que es diu Enriquint la Terra, perquè parla d'això, d'enriquir la Terra amb fertilitzants, que fa la pregunta, quin ha estat l'invent tècnic més important del segle XX? I li contestaven que si els ordinadors, que si els avions, i ell diu, no. Res ha estat tan important com la utilització industrial del nitrogen atmosfèric com a fertilitzant. Això és el que ha permès passar de 1.600 milions a l'any 1900, als 6.000 milions actuals, això deia actuals llavors, a les 8.000? Sí, no hauria estat possible sense la síntesi de l'amoníac. Expandir-se i alimentar-se, no? Sí, per tant, moltes gràcies al senyor Fritz Haber. Gràcies, Fritz.
Tenim més noms que dir després. Més noms, a veure. Més noms. Per descomptat, diguéssim, paral·lelament als fertilitzants, totes les altres fórmules de tecnologia han millorat. Recorda, fa 150 anys, 25 homes treballaven de sol a sol per recollir i batre una tona de gram. Ara, amb una recol·lectora, que es diuen així, una sola persona ho fa en 6 minuts. Imagina't. 24 persones menys? Sí. En altres paraules, han augmentat la productivitat 2.500 vegades. Si fas l'operació... Això volia. Sí. Val? Ja te l'he fet jo. Gràcies. Abans es trigava mitja hora a munyir 10 litres de llet. Sí? Amb les màquines de munyir modernes es triga menys d'un minut. Wow. Però no va ser només un augment dels aliments disponibles el que abans va salvar dels tenebrosos malsons del rebell Malthus. Oi? No, va ser una altra cosa molt més interessant. Una menor fertilitat. A veure, explica'ns això. Què vol dir una menor? El Malthus defensava, i no ho he acabat de desenvolupar, que si hi havia prous aliments, suposant que en un moment determinat hi haguessin més aliments, la gent tindria més fills. Els fills viurien més i es tornarien a consumir els aliments que es anaven creant, amb la qual la gent sempre passaria gana. Vale? Ell havia previst això, d'acord? Ell havia previst això, sí. Però, a mesura que la gent millorava el seu nivell de vida i d'educació, tenia menys fills. I no pas més, com deia el Malthus. Malthus, és que a veure, no m'has clavat ni una, fill meu, menys mal que no eres futuròleg. No. Les taxes de fecundació del món occidental van passar de 7 fills per dona al 1800 a 3,8 fills al 1900. En només 100 anys a la meitat, quasi? Perdona, i l'any 2012 ja eren menys de 2%, 2 fills per persona. Uau. Que vol dir més o menys deixar la població igual. Val? Esclar, i això no va passar. El món occidental, recordem. No. Això és a tot el món. Això és el món? No, això és el món occidental. Però per dir-te que aquesta tendència l'ha seguit tot el món. D'acord. O sigui, avui en dia, el nombre de fills per persona a tot el món... Això sí, però aquestes xifres que us estem donant és occidental. No, les anteriors sí, perquè això és el 1900 i no... El món que en diuen no occidental, que això després és una cosa que ja no té cap sentit, però bueno, el món, diguéssim, en vies de desenvolupament, que és una altra metàfora absurda, es va sumar a la tendència de tenir menys fills fa 20 o 30 anys, però han aconseguit, inclús la Xina i la Índia, anar per sota dels 2 fills per persona. Per parella, per dona, vaja. Per tant, també s'han sumat a aquesta tendència. Amb la qual avui en dia, i tornem als 8.000 milions, la població mundial, per sota, no creix. És a dir, el mateix nombre de persones genera el mateix nombre de persones. Vale? Resumint, l'argument de Malthus es va capgirar totalment. La producció d'aliments va explotar i el creixement de la població es va alentir. Pobre Malthus. Sí, noia. Està plorant. El problema és que cada cop que surten xifres sobre els creixements de la població mundial, com està passant ara, ressorgeixen els vells fantasmes malthusians. Des del 1950 fins a mitjans de la dècada del 1880, la població mundial es va duplicar de 2.500 a 5.000 milions. Vale? Del 50 al 80 es va duplicar 2.500 milions, el doble. I molts neomalthusians, diguem-ne així, doncs van tornar a predir la seva fam massiva. Un senyor que es deia Paul Ehrlich, en el 1968, un llibre que es deia The Population Bomb, que va ser molt popular, deia així: hem perdut la batalla per alimentar tota la humanitat. A la dècada del 1270, centenars de milions de persones moriran de fam. I un altre llibre que es diu Famine, 1975, William Paddock, que és l'autor, va predir: d'aquí 15 anys la fam mundial serà catastròfica i provocarà revolucions i guerres. Bueno, no obstant això, va passar exactament al contrari. Una altra vegada els neomalthusians van seguir les vies dels malthusians i es van estampar i la van cagar. T'ho has dit pifiar abans, que és molt fina. Perdó, és veritat. La van pifiar. Sí. Just que quan van estripar-se les vestidures bravant que la batalla s'havia perdut, va aparèixer un senyor, que és l'últim que anomenarem avui, el Norman Borlaug, que tampoc és conegut, i hauria de ser-ho. Norman Borlaug, interessant. Què va fer aquest senyor? Després de milers d'encreuaments de blat, Norman Borlaug va aconseguir crear un híbrid de blat d'alt rendiment que era resistent als paràsits i que no era sensible a la quantitat d'hores de llum en la qual es podia cultivar en diferents climes del planeta. I a més era una varietat petita, nana, ja que el blat que té unes tiges molt llargues, gasta molta aigua necessàriament perquè les tiges no són comestibles. Quan va introduir aquest nou híbrid, el Borlaug, també va aprofitar per demostrar als agricultors com el reg modern es feia i els fertilitzants artificials i tal. El nou blat es va introduir primer a Mèxic. I l'any 1963 la collita ja va ser 6 vegades més gran que la que havíem fet fins aleshores. Carai! D'un dia per l'altre, Mèxic es va convertir en un exportador de blat.
Borlaug va dir, bé, parlem-ne, i va dedicar la major part de la seva vida difonent aquestes tecnologies per tot el món. Per tot el món. No sempre entenent-lo, perquè a vegades deien, no, deixem que la natura faci el seu camí natural, i no. L'any 63 va traslladar a la Índia i al Pakistà. I llavors es va trobar davant de l'amenaça d'una fam massiva, però immediatament va ordenar que 35 camions de llavors d'alt rendiment fossin conduïts de Mèxic a Los Angeles i allà enviar-los mar enllà. Però després de molts problemes, entre els quals no és el que menys, que la Índia i el Pakistan van entrar en guerra, mentre arribava ell, van treballar incansablement per plantar llavors, molts cops a prop de les explosions de l'artilleria. I va funcionar, això de plantar-les? Va funcionar d'una manera brutal. Els rendiments van augmentar aquell mateix any, un 70%, que va ser prou per evitar una fam general, que en temps de guerra acostuma a haver-hi. Però, a causa d'aquest risc de fam, els dos governs van anar vistiplaus per desplegar-ho a gran escala. I després d'uns anys va passar lo impossible. Què és lo impossible? Doncs que la Índia i el Pakistan ja eren autosuficients en la producció de cereals. Carai! Avui en dia produeixen 7 vegades més blat que el 65. I malgrat que la població creix ràpidament, que amb això tenia raó el Malthus, els dos països estan molt més ben alimentats que mai. I amb tot això, ens vols dir que no cal patir per aquest increment de la població mundial, que t'he de dir que comparteixes teoria amb Eudald Carbonell. Ah, sí? No sabia. Sí. Doncs bé, des de les prediccions del tòtil del reverend Malthus, i perdona que li digui tòtila, la població mundial ha passat de 1.000 milions a 8.000 milions, des de les seves prediccions. Val? Abans hem dit que a la seva època, el 90% de la població vivia en extrema pobresa. El 90%. Doncs bé. Menys de 2 euros al dia. Sí. A pesar d'haver-nos multiplicat per 8, l'extrema pobresa no ha parat de baixar fins al 9% actual. El 2021 s'estima que 698 milions de persones, o sigui, el 9% de la població mundial, encara viu en una extrema pobresa. És a dir, hem passat del 90% al 9%. Jo diria que no està gens malament, però clar, el 9% segueix sent molta gent. De 8.000 milions, 9% és moltes persones. Són 700 milions. Però hem de reduir aquesta xifra. De fet, ja ho estem fent. Hi havia l'objectiu de reduir la taxa absoluta mundial de pobresa a menys del 3% l'any 2030. Ens hem trobat la pandèmia, la guerra a Ucrània, l'augment de la inflació, i potser s'haurà de retrasar aquesta fita, a menys que ens hi posem en sèrio. Però hem d'aconseguir que arribi a 0. Perquè quan diem un 1% o un 2%, o quan diem 10 milions, són 10 milions d'éssers humans que estan passant gana i misèria. Vull dir, hem d'arribar a 0 si som una societat civilitzada. No, personalment també, però sobretot la societat, els estats, oi? Les organitzacions han de tancar aquesta pobresa extrema a la mínima expressió i, si pot ser, 0. Mira, dono suport a la proposta d'en Mainat, tu. Per acabar, si m'ho permets, m'agradaria fer una prospecció sobre l'augment futur de la població mundial. Atenció, el pitonisso Mainat ara ens llegeix el futur, Sí, Futurologia a la tarda a Catalunya Ràdio. Us portaré d'un últim llibre. Vinga. Es diu Factfulness. És d'un físic suec que s'ha passat la vida desmuntant falses creences sobre el món. Ah, bé. Ell va plantejar la següent pregunta, fa temps ja, a milers de persones de tot el món, de totes les classes socials, estudiants, gent del carrer, banquers, tal, i la pregunta era, vostè què creu? Que el món va pitjor que abans? Que va millor que abans o que va més o menys igual? I què van respondre? Tu què respondries? Jo què vaig respondre? A veure, que el món va pitjor que abans... I clar, jo diria pitjor, però després del que m'has explicat, jo diria pitjor. Clar, és el que diu pràcticament tothom. És a dir, la sensació que té la gent de que el món va pitjor només es pot canviar amb dades. I ell s'ha passat tota la seva vida fent unes conferències, uns TED Talks i tal, amb les dades a la mà i a les pantalles dient que no. Que no, que és una percepció, Sí, és una percepció que tenim d'aquella cosa que passava als anys 60, que sí que era certa, però que no, ens hem quedat allà. I això també en té la culpa els mitjans, també, els professors, tothom en té la culpa de que la gent tingui la percepció de que el món cada cop va pitjor. També té la culpa els telediaris, que comencen sempre dient a tal lloc, no sé què. Els desastres, clar, és el que és notícia, no? Però quanta gent serem al 2100? Bé, jo dic 11.000 milions. 11.000 milions? Sí, però te diré per què, en un moment si ho tinc. Ràpidament, sí? Sí, ràpidament. Hem dit que els de menys de 15 anys no creixeran ja, en nombre. Vale? Per tant, en aquest moment, en el 2022, està previst que hi hagin 2.000 milions de menys de 15, això és números rodons, números rodons, 2.000 milions de menys de 15, 2.000 milions de 15 a 30, 2.000 milions de 30 a 45, això fan 6, llavors 1.000 milions fins a 60 i 1.000 milions de més de 60. Vale? Això és la població actual. D'acord. Però què passarà d'aquí una generació, de l'any 2040? No ho sé. Les ales moriran. En principi sí. I vindran a sota 2.000 milions més per sota, amb la qual serem 9.000 milions. Tindrem 2, 2, 2, 2 i 1.
I al cap de 20 anys, als 60, tindrem 2, 2, 2, 2 i 2. Ja t'entenc. I no variarà, ja, això. Els dos de dalt desapareixeran, els dos de baix es intercanviaran. L'únic que pot passar, i espero que a mi em toqui, és que hi hagin 1.000 milions per dalt, que degut Més grans, als avenços de la ciència, no a l'allargament mai. de la vida... No es morim mai, no, però que s'assumin, no? Amb la qual cosa, aquests 10 milions podrien arribar a ser 11.000. Però d'aquí no es mou, perquè és que no es pot moure. Si de cas pot decréixer, suposant que aquí neixi menys. Sí, entenc. Per tant, aquesta por de que creixi indefinidament, no. De 1.000 milions és una mica al tope que la humanitat no pot suportar menjant, sinó que pot suportar creant i procreant. Doncs aquesta és la teoria d'en Josep Maria Mainat. Josep Maria, no marxis,